Un any més, la Diada de Sant Jordi va plegar al centre de la ciutat a milers de ciutadans i ciutadanes, atrets per les parades de llibres i roses i per les diferents activitats que s'hi van organitzar. Malgrat la crisi i les dures circumstàncies econòmiques, la ciutadania va respondre fidel a una de las tradicions más arreladas y estimadas al municipio. Que sobre todo es un día importante a nivel de celebración y la gente quiere olvidarse un poco hoy en un día tan especial de la crisis, de tantas malas noticias y por lo tanto yo creo que la gente lo que quiere es pues pasar una buena diada, pasarlo bien, compartir con la familia, con la gente, pues un fantàstic dia com és el de Sant Jordi. No podíem començar de millor manera que amb una jornada tan esplèndida com aquesta dia de Sant Jordi i bueno, l'altre aconteixement que no has mencionat és el tema de l'apertura de la nostra biblioteca, que és un orgull per aquesta ciutat poder comptar amb un equipament com aquest. Vull dir que millor impossible. Els futurs talents de la literatura van tenir el seu espai al lliurament de premis del concurs de relats breus organitzat per la Regidoria de Joventut. Els llibreters de la ciutat, els venedors de roses i els estants de les entitats culturals i ciutadanes, així com el de Ràdio Castelldefels, van servir de pol d'atracció d'una jornada que va ser de nou un èxit de convocatòria. Pues la gente está positiva desde las 9 de la mañana que estamos aquí y yo creo que está habiendo mucha respuesta, se están comprando y se están vendiendo muchos libros, que es lo importante. Vemos que la gente pues se va animando y entiende muy bien nuestro trabajo solidario además. Había muchísima gente, la verdad, interesando por nuestro proyecto que hacemos y la verdad ha sido muy positiva. Un poquito más flojo, se nota algo la crisis, pero se nota que es nuestra diada de Cataluña y eso pues la clientela siempre te responde. Per descomptat que és positiva, veient el que estem veient, que encara la gent tingui ganes de llegir. També s'han venut llibres de la crisi, també t'ho he de dir. El bon temps i el fet que la festa aquest any tornava a ser el dia laborable van fomentar una bona afluència de gent a la plaça de l'Església ja des de primera hora del matí. Alguns simplement passejant, altres cercant els títols dels seus escriptors favorits. Aprofitant la pausa del treball, un cop finalitzada la jornada, molts es van deixar veure per comprar el llibre o la rosa.